Després de setmanes de baixada constant, les dades de la pandèmia a Reus han experimentat aquest dimarts un lleuger repunt. L'índex de rebrot feia un mes que anava baixant. De fet, el 18 de gener es situava en 1.037 punts i ahir estava a 177. Una dada molt bona que, de moment, ha incrementat en 9 punts. Aquest dimarts se situa en 186. L'RT també puja lleugerament i ho fa des de diumenge. Del 0,65 en dos dies s'ha passat al 0,78. No és un repunt exagerat i, de moment, la situació està controlada, però si la corba s'ha torçat, tot es podria descontrolar en pocs dies, com ja hem vist en anteriors ocasions. A Catalunya, al Baix Camp i també a Cambrils, la tendència continua sent a la baixa. Per tant, l'increment puntual és, de moment, a Reus. Pel que fa al número de vacunes, a tot el país la xifra ja s'apropa als 250.000, 170.000 dels quals ja tenen la segona dosi. El ritme de vacunació s'ha incrementat lleugerament les darreres setmanes, però també és cert que aquest cap de setmana s'han reduït. A Reus ja s'ha superat la xifra de 5.000 vacunats, 3.200 dels quals amb la segona dosi ja subministrada. En els pròxims dies es vacunarà la gent gran, que no és a residències, i també els dependents.